com també vos presentarem esta escola de bàsquet Joventut de Museros. Ja sabeu que la nostra idea és que el bàsquet de base estiga absolutament representant el cronobàsquet. Vinga, comencem! Museros, un poble de l'Horta Nord, té una escola de bàsquet que es diu Joventuts, una escola que es divideix en diferents categories. Per als més joves, els objectius són molt clars. En estos niveles no hay categoría, simplemente son los pueblos que se reúnen y hacen pues liguillas entre ellos. Lo principal para los niños es que se diviertan. ¿Y alguna jove promesa ya en tres més menuts? Joven promesa todavía no, pero estamos a esperar. Els juvenils també tenen molt clar que l'important a banda de guanyar és... Que tengan ilusión, esfuerzo, trabajo, entrega... Sense deixar de banda la competició que en estos moments disputen, juntant 13 equips més a la Lliga Preferent. Per tant, l'esforç i ganes de superar-se cada dia com a equip serien les característiques bàsiques d'un club que ja té per què sentir-se molt orgullós. Desde el Club Joventut Museros ha salido una niña, está jugando actualmente en el Ros Casares y en la selección valenciana de baloncesto. Els seniors han de concentrar-se i estar a l'una per a intentar guanyar en la seva categoria. Que me enseñe el preferent, no es una lliga molt alta, però bueno, és un començament perquè la base de l'equip és així del poble. Al cap i a la fi, eixa és una de les finalitats del Joventut de Museros, que la gent del poble puga aspirar des de que comencen amb 6 anys fins que apleguen als seniors amb 18. La seva filosofia està molt clara, i és que com més gent del poble, millor. I el seu desig? Esperem tindre molts xiquets, que s'ho passen molt bé i cobrir totes les categories, perquè això voldrà dir que estem treballant bé i que la gent està molt a gust. Un club humil que intenta fer-se un lloc en el món del bàsquet.